Soc Xavier Moya, de 51 anys i tarragoní, addicte en recuperació des de fa prop de 10 anys. El pròxim 4 d'abril correré al Sàhara 100 quilòmetres en solitari en un repte a favor de Projecte Home a Catalunya. Bé, allí m'esperen 14, 15, 18 hores, no sé exactament, de córrer en solitari pel desert, regular-me molt, evidentment, físicament, no cal dir-ho, i també molt mentalment, perquè a més el desert, al ser molt pla, no tens unes fites que puguis anar regulant, sinó que simplement has d'anar corrent quilòmetre rere quilòmetre perquè no veus avançar gaire el territori. Bueno, espero que me'n sortiré, ho sabrem el 5 d'abril. I al Sàhara hi vaig estar fa 3 anys, va ser la primera fita esportiva important que feia fora d'aquí, que m'anava de viatge, i realment el desert em va captivar. O sigui, és un entorn molt particular que a mi em va tocar molt. Començar a córrer va ser d'inici un enuig, una pauta més de les rutines que em van instaurar al centre on vaig ingressar per fer desintoxicació de l'addicció que patia. I en principi era una rutina farragosa que odiava, però a poc a poc es va anar convertint en una afició. Una font de benestar, una font d'alegria, de socialitzar, de conèixer gent nova, i avui dia és la meva passió. Ingressat al centre em van, diguéssim, obligar, era una pauta terapèutica, a mi i a 2 companys més ens van apuntar a una cursa a la Garriga, que és la zona on jo estava ingressat, ens van apuntar a una cursa i acabar aquella cursa aquell dia, 1 de maig del 2017, acabar aquella cursa, el dorsal, la gresca, el reconeixement dels companys, va ser, ostres, la primera cosa que acabava en molts anys, la primera cosa per la que m'esforçava, preparava i acabava. Els addictes, quan estem en actiu en consum de substàncies, quan estem en consum, som conscients que tenim un problema. El que passa és que la força de la droga és molt superior. Hi ha molts moments en els que intentes fer la reflexió i no ets capaç. En el meu cas, el tocar fons, que es diu, que és aquest moment de dir fins aquí, prou i demanar ajuda, va ser un intent de suïcidi. En el meu cas va ser literal i molt clar que no em quedava recorregut. Vaig demanar ajuda i, per sort, a casa, la mare, hi havia els recursos i el coneixement de quin procés podia seguir. Vaig ingressar en un centre privat i fins a dia d'avui, prop de 10 anys, sense consumir i cada vegada sentir-me millor i vivint millor. Aquest objectiu, aquesta fita que m'he marcat jo de donar una miqueta a conèixer les addiccions és per trencar l'estigma per una banda i sobretot per transmetre que és una malaltia, que no en tenim culpa, que no és una qüestió de feblesa ni de falta de voluntat, que les famílies entenguin aquesta manera d'abordar la situació que viuen a casa quan hi ha un addicte, que demanin ajuda, que s'informin, que busquin suport professional, i els addictes, que és el més difícil, perquè fins que no arriba aquest moment que et deia de tocar fons, és molt difícil intentar ajudar un addicte, però si algun addicte m'escolta i potser avancem una miqueta al seu moment de reflexió i de demanar ajuda, doncs bé, és una cosa que a mi realment me resulta infinitament agraïda.